Hola, què tal? Aquest dimarts hem tingut un dia tranquil amb alguns núvols alts i prims i una temperatura que ha arribat fins a 20 graus de màxima a la zona de la Seu d'Urgell, concretament a la Seu d'Urgell. Però demà s'encira sobre un front poc actiu perquè passa en zona anticiclònica, però sí que donarà alguna precipitació, com veurem en aquest següent mapa de la precipitació prevista al llarg del dimecres, que sobretot afectarà a la tarda. Al matí pot caure alguna cosa, però especialment a la tarda i sobretot a l'extrem nord de la Serralada. Sí que a la tarda també pot arribar al Prepirineu oriental. Concretem doncs ja aquesta previsió. Aquest front arriba també, és un front fred i arriba amb baixada la temperatura, per tant la cota de neu també anirà baixant. Aquí ho tenim al matí, precipitació feble a la zona del Pirineu occidental, al Pirineu oriental allà hi haurà un increment dels núvols, amb una ullada encara transitòria de sol. Però a la tarda els núvols seran arreu, precipitació que també avançarà, com veiem en el model en aquest sentit, per tant acabarà precipitant a totes les comarques, amb una cota de neu que ha d'anar baixant dels 2.600 als 2.200 metres al sector occidental, però es mantindrà una mica més alta a l'oriental, cap als 2.400 metres. I és que la temperatura, tant la mínima com la màxima, baixarà. La previsió de dijous, doncs molt més tranquil·la, haurà marxat aquest front, per tant, un temps absolutament tranquil, tan sols quedarà algun núvol anecdòtic amb una temperatura la mínima similar, perquè de fet la mínima de demà dimecres serà al final de la jornada, quan hagi creuat aquest front. La mínima de dijous similar, la màxima notarem com encara baixarà una mica. I de cara a divendres, doncs poques complicacions en aquest temps, temperatures similars, sense canvis importants, pot arribar alguns núvols baixos a la zona sud, també algun núvol alt a la resta, però fixin-se que la tònica de temps tranquil serà el que dominarà. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.